Senyors, sé que hi ha gent que s'està acreditant, és normal, estem a primera hora, però no podem esperar més perquè si no se'ns fotrà el temps a sobre. Només presentar-vos ràpidament a l'Adelaida Moya, que és la regidora de Cultura d'aquí l'Ajuntament de Vilafranca, no de Vilanova, és que soc vilafranquí. I us passo amb la seva companyia per donar tret de sortida amb aquesta CatCon 2018. Molt bé. Moltes gràcies. Jo, bàsicament, en nom de l'Ajuntament, el que volia fer és donar-vos la benvinguda a Vilanova i la Geltrú. Amb els noms estem fatal avui. Encara com no he dit Vilafranca, també. A Vilanova i la Geltrú, a l'Auditori Eduard Toldrà, que és aquest magnífic auditori en què enguany celebrem la CatCon. Evidentment, també aprofito per felicitar-vos per aquesta iniciativa, per haver fet ja aquesta segona convenció aquí a la ciutat. Esperem que després de la segona vingui la tercera i anem sumant edicions i cada vegada ho fem millor. Aquesta és una iniciativa, la CatCon, que representa una bona oportunitat per promoure la literatura catalana en l'àmbit concret de la fantasia, de la ciència-ficció, i esdevé, a més, un punt de trobada entre els autors, traductors, bloguers, afeccionats i també el món editorial. De fet, qualsevol proposta que impliqui un punt de trobada on conèixer, parlar, trobar-se, en què hi pugui haver intercanvis, sempre és positiva ja de base. Per part de la ciutat i per part de l'Ajuntament, expressar-vos que tenim una gran satisfacció que aquest esdeveniment tingui lloc a la ciutat de Vilanova i la Geltrú, que continueu apostant per nosaltres. Nosaltres continuarem apostant també per la CatCon. Pels que no conegueu Vilanova, amb aquest dia meravellós que fa, entre acte i acte us convido també que aprofiteu per conèixer-la. És una ciutat oberta, mediterrània i receptiva sempre a qualsevol proposta cultural que ens arriba. Vilanova és una ciutat que sempre ha fet de la cultura i de la formació un dels seus eixos centrals, ho ha convertit en un dels seus motors de creixement, no només la cultura oficial, sinó també la cultura, a vegades, aquesta cultura més autoproduïda o autogestionada, que prové d'un món associatiu, d'un teixit d'entitats que tenim que és molt ric i que contínuament genera propostes interessantíssimes. Si a més hi sumem també aquestes que venen com la CatCon, doncs ja és tancar el cercle. Per Vilanova i la Geltrú, per nosaltres és la continuïtat de la CatCon, parteix del primer encontre de ciència-ficció en llengua catalana que es va fer el 1997 en aquesta ciutat, organitzada en aquell moment per la secció de ciència-ficció de l'Associació d'Escriptors de Llengua Catalana, que després dona pas a la Societat Catalana de Ciència-Ficció i de Fantasia, que sou els organitzadors de la CatCon, i que entre els vostres objectius, o el principal dels vostres objectius, és normalitzar la ciència-ficció en l'àmbit de la llengua catalana i normalitzar la llengua catalana en l'àmbit de la ciència-ficció. Em sembla que és un objectiu prou noble i prou lloable com per donar-hi tot el nostre suport. Per tots aquests motius que us he explicat, per tant, i per la pròpia dinàmica de la ciutat, per l'interès que representa com a iniciativa cultural aquesta CatCon, doncs l'Ajuntament hi col·labora i com us he dit, ara amb l'Eloi també estàvem començant a parlar ja de convenis i de tancar ja coses de cara a l'any que ve. De fet, això s'ha de fer així, no? Just quan comences a organitzar la d'aquest any, començar a pensar ja la de l'any que ve. Per tant, no m'allargo més, tampoc. Voldria reiterar la meva felicitació als organitzadors. La ciutat i l'Ajuntament us espera. Moltes gràcies a tots i que gaudiu d'aquesta edició de la CatCon 2018. Només dir-vos que em sap greu i no em podré quedar. Per tant, us deixo encara a la meitat, encara heu d'entrar, però tinc altres compromisos i em sap greu no podré quedar-me a escoltar-vos. Per la meva banda, jo vull ser també molt ràpid, molt concret. Òbviament, donar-vos la benvinguda, és la segona edició d'aquesta CatCon, volem que siguin moltes més, intentarem que sigui millor que la de l'any passat i, òbviament, allò que es diu, intentar ser pitjor que la de l'any que ve.
Abans de res, sempre vull demanar disculpes per si alguna cosa no funciona, no és el vostre grat. Intentem sempre fer el màxim possible per que tots els aficionats, els editors, els bloggers, els escriptors estigueu còmodes en una convenció que tracta sobre el gènere que volem, que estimem tots, el gènere fantàstic, i que vol anar creixent a poc amb l'ajuda de tots. Vull dir, aquí tots penquem, de manera que, doncs això, que us agraeixo sobretot que vingueu i volia donar ja el pas de sortida amb aquesta convenció. Ja callo, perquè vosaltres heu vingut més que res a escoltar la gent que vindrà aquí a parlar, no a nosaltres, no? I per no perdre més temps, ja faig pujar a l'estrada una mica, no?, amb el Miquel Codony, l'Edgar Cotes i l'Eduard Castanyo, que ens parlaran sobre les traduccions perdudes de la ciència-ficció, que veureu que és un tema molt interessant i que, a més, hi tenim traductors que ho han tocat molt, molt de prop. Jo, per la meva banda, us deixo estar. Em podeu trobar tot el dia per aquí i demà, i per tot arreu. Podeu parar-me a qualsevol moment i dir-me el que sigui per millorar i per fer posar en pràctica totes les idees que tingueu. D'acord? Us deixo amb la primera ponència. Vinga, merci.